Hola, bona tarda. Soc Ignasi Blanc, dibuixant, i estic esperant que connecteu per llegir-vos un conte d'un dels nens o nenes que han participat en el concurs Pilarín Vallès i que estic molt content de que m'hagin convidat. Jo vull agrair a Pilarín Vallès, clar, i a l'obra social Sant Joan de Déu, que ha fet possible que molts nens i nenes de Catalunya hagin escrit, hagin participat en aquesta iniciativa tan especial i jo estic molt agraït i molt content de formar-hi part. De seguida, que hi sigueu més gent, començaré a llegir aquest conte tan especial que a mi m'ha correspost a l'escola Ardèvol de Cambrils i que fa molta il·lusió perquè sé que ho estan mirant i que segurament que estan pendents de veure quin conte llegeixo. També he de dir que jo sé que ara mateix Pilarín Vallès està dibuixant mentre jo estic mentre llegiré el conte. Vull saludar Pilarín, una abraçada molt forta, som amics i estic molt content perquè a més vull explicar una anècdota molt especial, que és que fa molts i molts anys, quan jo era molt jovenet, per cert, que vivia en aquest mateix pis que ara estic, al barri de Gràcia de Barcelona. Jo volia dibuixar i em vaig atrevir a convidar a Pilarín Vallès a que vingués a casa. Jo volia dibuixar, l'admirava, esclar, i he de dir que Pilarín va venir. Això me n'he recordat sempre. Pilarín va venir a casa amb la seva llenguanissa de Vic i em va donar ànims i suport perquè jo em dediqués en aquesta feina que ara faig de fa molts anys que dibuixo, no? O sigui que són molts records i avui els comparteixo amb vosaltres. Doncs bé, mirarem el conte que m'ha tocat i aleshores a mi em sembla que us farà gràcia el conte perquè és molt divertit. Es diu L'amic i els dilluns. És un conte signat pel pseudònim de Takis i que està fet per nens i nenes de tercera i primària de l'escola Joan Ardèvol de Cambrils. I em sembla que sou molts que esteu escoltant i doncs a veure què us sembla i us ho llegeixo. Hi havia una vegada una noia que es deia Paula que vivia al Japó però que havia nascut a Barcelona. La Paula encara anava a l'institut a la ciutat de Tòquio. Allí s'havia fet molt amiga de la Yasika, de la Daisha i del Kenny Ricardo. Molts dies, després de les classes, anaven a berenar a una cafeteria que hi havia a prop i que els agradava molt, perquè el cambrer era de Hawaii i sempre parlava amb ells. Els quatre amics i el Keilan, que era el nom del cambrer hawaià, els agradava molt parlar dels seus països, de la seva llengua i dels seus costums. Un dia, el Kenny Ricardo va dir: «Voleu venir a sopar a casa meva?» «Sí!», van dir tots molt contents. Els 5 joves van demanar permís als seus pares i van quedar el dilluns a les 8 en punt a casa del Kenny Ricardo. Quan van entrar al menjador van veure una taula plena de menjars típics de Mèxic. Hi havia frijoles, nachos, guacamole, tacos, fajitas, enchilada, pozole, quesadillas, tamales. Era com un self-service. «Aneu agafant el que us vingui de gust», va dir el Kenny Ricardo. Els va agradar tant aquell sopar que el Keilan va decidir fer un sopar hawaià el dilluns següent. Quan van arribar a casa del Keilan es van trobar 2 taules plenes de menjar de Hawaii. Hi havia tokopoke, que era pop amb salsa. Hi havia kalua pic, una carn de porc boníssima. I l'ami de salmó. De postres els havia fet guapica amb llet de coco. «Oh, m'agraden molt aquests sopars», va dir la Daisha, pensant ja en el sopar del seu país, Rússia. «Dilluns veniu tots a casa meva». «Sí!», van cridar tots jugant-se les mans. «Quina bona idea fer aquests sopars», va dir la Yasika. «El proper el faré jo». Va arribar dilluns i van anar tots a casa de la Daisha. Es van trobar a la taula parada i van seure cadascú a una cadira. De primer plat havien fet 2 tipus de sopa. La Daisha els ho va explicar. Aquesta va assenyalar una sopera platejada amb pedres blaves. «És sopa xi, feta amb carn i col». I aquella va assenyalar una sopera daurada amb pedres verdes. «És sopa uja, de salmó amb patates. Podeu triar la que vulgueu. De segon us hem fet pelmeni, que és carn enrotllada amb el dur. I per postres us hem fet turshi priamic,
un pastís de massa amb espècies. Hem farcit una meitat amb melmelada i l'altra amb llet condensada perquè podeu tastar-los tots dos. Quan van sortir de casa de la Dasha, ja volien anar tots a Rússia i a Mèxic i a Hawaii. Dilluns que ve, a casa meva, va cridar la Jàssica. I va arribar el dilluns següent. Benvinguts a casa meva, va dir a la Jàssica. Recordeu que heu de deixar les sabates a l'entrada. La família de la Jàssica els havien preparat de primer ramen, una sopa de fideus amb 3 bols, un amb verdures, un amb trossets de carn i el tercer amb trossets de peix. Podeu fer la vostra sopa com us agradi a vosaltres. De segon, hi havia sashimi de peix amb salsa de soja i salsa wasabi, que picava molt. Es va fer riure una estona veient les cares tan vermelles que tenien. De postres, hi havia una safata mochis, uns pastissets d'arròs i també hi havia kakigori, uns granissats amb xarops de colors, endolcits amb llet condensada i que es van menjar amb una cullereta. I per acabar, va dir la Jàssica, us porto una galeteta de la sort per a cadascú. Les va crear un avantpassat meu, Makoto Hakibara, als Estats Units. Va donar una galeteta a cada amic. Cadascú va llegir misteriosament el paperet que havia dins de la seva galeta i es van picar l'ullet. Què us ha sortit? Va preguntar la Jàssica. No et preocupis, els teus estudis t'aniran molt bé aquí a Tòquio, va llegir la Dasha. A la teva feina et donaran una bona notícia, va llegir el Keilan. El teu pròxim aniversari t'agradarà molt, va llegir la Paula. Els teus amics et faran un regal que t'agradarà molt, va llegir el Ken i Ricardo. Doncs a mi, va dir la Jàssica, que també havia agafat una galeteta. Ja només falto jo, va dir la Paula. El pròxim dilluns a casa meva. Sí! I va arribar el dilluns, tots cap a casa de la Paula, molt contents i pensant una altra idea per continuar aquesta amistat ara que ja s'acabarien els sopars. Benvinguts a casa meva. Seieu a taula i portaré el primer plat, molt típic de Barcelona i Catalunya en general. Aquí teniu, va continuar dient la Paula, pa sucat amb tomàquet i també teniu pernil, formatge i fuet. Heu de portar-hi sal i oli. Heu de posar-hi sal i oli. De segon, us hem preparat uns canelons amb salsa bechamel. Per postres, crema catalana. Que bo que està tot! Sempre ha estat bo, va dir la Paula. Quina sort hem tingut de poder tastar menjars diferents sense moure'ns de la ciutat on vivim. És veritat, van cridar i riure tots. Sabeu què podríem fer ara? Va dir el Ken i Ricardo. Tens alguna idea? Li va preguntar a la Dasha. Sí, i molt bona i divertida. Quina? Van preguntar tots emocionats de pensar que podrien continuar aquestes reunions del dilluns. Podríem quedar per aprendre a ballar danses dels nostres països. Genial! Van cridar tots pensant ja en sardanes, polques, hules, quiomais, ranxeres. Ho passarem molt, molt bé. I vet aquí un sopar, vet aquí un ball. Aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Pilarín, felicitats a tots els nens i nenes, als xiquets i xiquetes de Tortosa i Roquetes, que ja soc d'allà baix, de Roquetes, que també sé que estan mirant, i a l'Obra Social Sant Joan de Déu, gràcies i fins a propera. Adeu!